Avui comencem Benifaràs Televisió! Soc Miquel Guanter I jo, Nela Sepúlveda. i per començar aquesta aventura hem entrevistat a la gent del poble per saber què opina d'aquest naixement. El propòsit d'aquest canal és donar a conèixer les coses que passen a Benifarat. A més, en aquest canal es podrà veure documentals sobre les festes, les tradicions, la cultura, l'horta... Què te pareix la idea del naixement de Benifaràs Televisió i per què? Me pareix una gran idea, sobretot perquè fa falta en este poble, fa falta que hi hagi algú que informe sobre les coses que passen en el poble. Pues me pareixeria molt bé perquè se veurien moltes coses del poble, se veuria la torre, que és molt bonica, després la iglesia. Bien. Me pareix perfecte perquè així s'enterarem de moltes coses que fins ara s'enterarem a lo millor pues, tipus WhatsApp, és dir, per lletra, i veureu en imatges sempre és més bonico. Pues bé, Me pareix estupenda. Tot el que siga promocionar Benifarats i més per gent jove, ideal. Muy bien. Me parece buena idea. Molt bé. Algo positiu. Què t'agradaria veure en aquest canal? M'agradaria veure, sobretot, cultura. M'agradaria veure activitats culturals, que els xiquetes de la vostra edat feu coses per al poble. Sobretot, cosas de la juventud. Pues las fiestas de verano, lo que vamos a hacer y todo eso, que me parece muy bonito. Las fiestas. Todas las actividades que se organizan en el pueblo. Por ejemplo, en enero organizaron la bendición de los animales. Me gustaría también ver los actos de la compañía de música y todas las fiestas del pueblo, todos los actos de las fiestas del pueblo, las procesiones y muchas cosas. pues no sé què vols que te diga, per les professons o... Pues les coses que passen en el poble, anunciar també les festes, anunciar pues, les cosetes que puguen ser extraordinàries, no sé, cosetes nostres. En aquest canal, tot el que siga interessant sobre el poble o sobre la joventut, que ja he perdut el contacte amb tots vosaltres. No sé, tot el que vosaltres cregueu que és interessant a mi també m'interessa. A mi m'agradaria veure moltes entrevistes, fotos de tots, perquè a mi les fotos m'agraden, perquè així ne recorde molt a la gent i és una cosa molt bonica tindre moltes fotos. Informació del poble, clar. Consideres que és important per al poble? Per què? És important, penso que és important per això, perquè és una manera de que informeu a la gent del que passa en el poble, dels aconteciments importants, i tot això penso que pot portar que sigui un poble més viu, que és un poble que necessitem un poc més de vida en este poble. I la vida i el futur sou vosaltres, la joventut. Es importante porque así la gente puede venirse aquí a vivir y hacer cosas con los del pueblo, con nosotros. Me encantaría. Sí, considero que és important perquè te vaig a dir un dels motius. Per exemple, este poble se suposa que té megafonia, però així, on estic jo, així no arriba res. Aleshores, si tenim un canal, igual que en l'associació tenim un WhatsApp, doncs te pots enterar de moltes coses i, a més, si feu reportatges d'imatges i tot, doncs mira, de meravella. Pues sí, important sí que és, sí. Aunque el poble és xicotet, però vamos. Considero que és important perquè ara que vivim tots de portes pa dins és una manera també pues, d'estar connectats, saber si passa alguna coseta, pues, sobretot que servisca perquè passen coses i explicar coses bones perquè males ja les sabem, però me pareix estupendo, una manera d'estar connectats.
És un mitjà de comunicació que pot servir per a el que no s'entera, se pot enterar de algo interesante. Sí, para que la gente conozca más el pueblo. La gente de fuera, sobre todo. Participaries en algun programa si et demanen la teua col·laboració? Sí, clar. Si puc ajudar-vos, per supost. Pues Anna, pues ja sou molt major, no? Si està al meu abast, sí. Sí. En principi sí, però segons el tema que fora, clar, perquè a lo millor si sóc que d'aquest tema no sé de què va, però bueno, si puc col·laborar sí que ho faria. Sí, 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 si me piden la colaboración, ¿cómo se dice? Participaría, sí, a un programa. A mí me parece bien, sobre todo si se habla en francés. Assistic, claro. Sí. Bé, aquest canal el formem 5 joves de Benifaig, els quals entrevistem, gravem, editem, emitim i produïm els vídeos que vostès veuen. Bé, aquesta informació, aquests vídeos, aquests documentals els poden veure tant en les xarxes socials Instagram com en TikTok, a més de la plataforma audiovisual YouTube.